Bé, la història de la desbandada és una història que ha estat oculta durant molts anys i ara està sent notícia, no? Però volem recordar que a banda d'aquest fet gravíssim que va passar a Andalusia, també el creuer Balears va ser el responsable del primer bombardeig que va patir la ciutat de Castelló. Volem recordar com el dia 23 de març de 1937 este mateix crucero Baleares va ser el que va començar a tirar bombes sobre la ciutat de Castelló. Va matar a 23 persones, entre elles dones i xiquets. Va ser el primer bombardeig que va patir la ciutat de Castelló, va ser un desconcert brutal. A partir d'aquest moment, perquè a banda de les 23 persones mortes van haver 38 ferits gravíssims, aleshores Castelló és una ciutat de 40.000 habitants, podem imaginar l'impacte que va tindre, la destrossa que va fer en la ciutat, durant 4 hores bombardejant la ciutat des del mar, ningú sabia el que estava passant, va ser un autèntic caos el que s'ha de viure a la ciutat i a partir d'aquest moment va ser quan se van començar a construir els refugis antiaeris. Per tant, el crim del creuer Balears va ser el primer atac que va patir la ciutat de Castelló. També va atacar a Benicarló, a Penyíscola, en aquell cas no va causar morts, però va ser l'inici dels bombardejos que van patir al País Valencià. És una vergonya que este creuer, este màquina de matar que va tindre el colpisme, sigui a hores d'ara el que patege un nom d'un carrer. Volem recordar que l'excusa que ha ficat l'alcalde de Madrid és que va ser una decisió judicial del Tribunal Superior de Justícia de Madrid qui li va obligar a fer-ho, però ell perfectament ho hauria pogut recurrir. Si hagués sigut un demòcrata, ho hauria recurrit davant dels tribunals fins a l'última instància. A aquest home li va parèixer molt bé que un barc, un creuer que va causar tantes víctimes tingui un nom en Madrid. És una vergonya i no podem tolerar-lo de cap manera. Esperem que se faci justícia i que, com bé diuen els nostres companys, que en lloc d'este nom que s'ha reconquist a qualsevol demòcrata tingui el nom de les víctimes i no dels botxins.